nosaltres, els valencians i valencianes, 13, que demanen perdó els filòlegs i polítics catalans. Benvolguts estudiants valencians que viviu en el context de diglòssia interna que vos han inculcat els vostres professors de llengua catalana no occitana. Com van dir a la classe anterior, els filòlegs i polítics catalans actuals haurien de demanar perdó per la manipulació que van fer de la gramàtica d'Alibert, a fi de culminar el procés que havia començat el 1906 amb el primer congrés de la llengua catalana. Manipular la gramàtica d'Alibert i publicar-la creant a partir d'una mentira una nova llengua, la catalana, és un fet ignominiós indigne de mentalitats rigoroses i només per això haurien de demanar perdó a valencians, balears, pitiusos, occitans i aragonesos i començar de nou des de la veritat i l'honestedat. Primer va ser la publicació de la gramàtica alibertiana manipulada a fi de consagrar les dues llengües en un procés secessionista al gust de la voluntat política de la burgesia noucentista catalana, adobat en caràcter científic, segons van dir els mateixos manipuladors en el manifest antioccitanista. A partir de 3 fets, els 2 esmentats més un anterior, la firma de les bases de Castelló, que en aparença de gramàtica amagava un projecte polític implícit que els literats no polítics valencians ignoraven, va començar el calvari político-lingüístic dels valencians. I va ser a Barcelona on es va produir tot un cúmul de desgavells que han dut la societat valenciana durant dècades a no entendre per què es passava la vida de baralla en baralla entre valencians. Per qüestions lingüístiques, la culpa era i és de la trampa lingüística del secessionisme català, que havia construït allò d'aquella manera. Aquells fets han tingut i tenen unes conseqüències nefastes per al poble valencià actual. Pèrdua d'autoestima, que en un intent esperpèntic de superació va dur a fets tan incomprensibles i tan ridículs com la clàusula Camps, filla del complex d'inferioritat i del desgavell lingüístic i social. La manca d'autoestima ha dut també a la pèrdua del poder financer, de les infraestructures mínimes necessàries, etc. Perquè un poble sense ànima, la llengua, i sense autoestima, amor a la seva clàssica llengua valenciana, és normal que no sàpia com comportar-se i que no tinga perspectives clares de futur. El secessionisme català de la mà de Pompeu Fabra i els antioccitanistes han sumit el poble valencià en la desgràcia històrica que tenim. Però encara estem a temps de trobar les solucions equitatives necessàries. La principal, senyors i senyores de Barcelona i Rodalies, demanar perdó i rectificar, que l'única que no perdona és la història. Recordeu i mireu bé, benvolguts estudiants valencians, com s'encadenen els 3 anys següents amb els 3 fets fonamentals. 1932, firma de les bases de Castelló. 1934, publicació del manifest secessionista antioccitanista. 1935, com Alibert no tenia pressupost suficient, publicació de la gramàtica d'Alibert manipulada a Barcelona amb diners d'un patrici emèrit. Però per què, si eren 2 llengües diferents? I en la classe vinent, més. Au, cacau.